Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes, benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Com cada matí, prenem el pols a l'actualitat amb diferents convidats, amb diferents protagonistes. Avui volem parlar especialment d'aquesta Setmana Santa que ja s'apropa amb Andreu Muñoz, el director del Museu Bíblic i del Museu Diocesà de Tarragona i l'ànima, d'alguna manera, el relator, el que d'alguna manera està projectant la museïtzació de la Setmana Santa tarragonina. Andreu Muñoz, molt bon dia. Molt bon dia. Comencem. Des del novembre tenim un espai d'interpretació de la Setmana Santa al Museu Bíblic. Explica'ns exactament què hi podem trobar en aquest primer espai, podríem dir, aquest germen, aquesta llavor del futur Museu de la Setmana Santa de Tarragona. Efectivament, aquesta llavor, ho dius molt bé, aquesta mena de petita plataforma d'arrencament per a aquest museu, pretén que sigui l'espai d'interpretació, pròpiament dit, d'aquest recorregut, no?, d'aquest museu atomitzat pel qual el visitant recorrerà i coneixerà tant els valors, podríem dir, espirituals, com culturals, com antropològics, de la Setmana Santa de Tarragona. Què es troba? Doncs jo diria que un triple relat. D'una banda, el relat bíblic, que és indispensable per poder conèixer el nucli, l'ànima d'aquesta Setmana Santa de Tarragona. No es pot entendre els passos de Setmana Santa sense entendre la iconografia. No es pot entendre la iconografia dels passos sense entendre el relat bíblic. Per tant, sense més pretensions que arribar a aquest relat bíblic, tota una sèrie de materials arqueològics, didàctics, diorames, t'acompanyen per a aquest procés de la passió de Crist. Encabat hi ha tot un conjunt de vitrines on se representen els passos en miniatures, postal històrica, amb imatges, per tant, històriques de la Setmana Santa, cartelleria històrica, que ens ubiquen en el factor pròpiament patrimonial d'aquesta Setmana Santa. I, finalment, un tercer estadi és un audiovisual creat ex professo que dura uns 12 minuts, que el que fa és que el visitant pugui entrar dintre d'aquesta ànima humana de la Setmana Santa. Hi ha el vídeo està enfocat d'un noi que és portant d'un pas, que passa sota d'un pas. Aleshores ell mira els seus companys. Diu, mira, aquesta noia doncs és agnòstica, però en canvi, quan sona el sac de gemecs, plora d'emoció. Mira, aquell noi és ateu, però en canvi, això ho fa per la tradició. Jo sóc creient. És a dir, analitzem els sentiments, però des d'aquesta diversitat, des d'aquesta biodiversitat, que és fruit del que és la Setmana Santa. Molt bé, aquesta plataforma ha de conduir-nos ara cap a un segon pas. És la segona fase del projecte en la qual s'hi està treballant. S'hi està treballant ara mateix a l'església de Sant Agustí a la Rambla Vella, no? A l'església de Sant Agustí. L'església de Sant Agustí és un espai esplèndid patrimonialment, no? A cavall entre el Renaixement i el Barroc. És una gran església on es concentren la major part dels passos de l'agrupació d'associacions de Setmana Santa. I com que és la seu d'aquesta agrupació, com que hi ha aquest conjunt de passos a l'interior de l'església, el que està previst, en el que s'està treballant, ho dius molt bé en aquests moments, a més quasi ben bé a cop de rem. Contrarrellotge una mica, no? Contrarrellotge. Si fóssim rics no hi hauria problema, però som més creatius que rics, d'acord? Però intentem fer en el trifori, és a dir, en el que és la part superior, no?, els passadissos superiors de la nau, que estan compartimentades per les nevades, hi ha una compartimentació d'uns 14 espais, doncs allà hi haurà una petita exposició en el que cada entitat mostra què mostra. Doncs mira, una vitrina on apareixen els objectes més emblemàtics, on hi ha doncs la història de cada entitat, on hi ha una fotografia a tamany natural amb el vestuari de cada entitat. És a dir, pots fer un recorregut a través d'aquest trifori amb una vista preciosa, a més de la part inferior, amb els passos que et permet entrar en el particular de cada entitat, en la vida de cada entitat, que ha estat diferent en història, en idiosincràsia, en moltes coses. Hem acabat a la part inferior. S'acompanyen als passos un conjunt de cartelleria, de QRs, que
ens ubica, tornem-hi, no? Aquesta iconografia, aquest sentit també bíblic, que representa cada pas en concret, no? De manera que s'estableix un gran binomi, no? Entre Museu Bíblic i Església de Sant Agustí. Aquest és el segon, diguem-ne, dels passos que estem donant. Perquè a l'Església de Sant Agustí quants passos hi trobarem? Allà trobem, ara no t'ho sabria dir amb totalitat, però estarem parlant d'uns 8 passos aproximadament, 9 passos, ara no ho dic amb precisió, però... Perquè la resta seguiran a les esglésies, no? Clar, de Sant Llorenç... Que és el que és propi. Que és el que és propi, perquè les entitats són entitats històriques que tenen doncs cura, algunes fins i tot propietat d'aquestes esglésies, en la que a més fan un paper extraordinari, de tal manera que tenim a la part superior Sant Llorenç, veritat, Sant Miquel del Pla, l'Església de la Sang i Sant Nicolau de Bari, cap a la part, diguem-ne, ja més portuària. Sí, sí, part baixa. Això que ens pot... com podem visualitzar? Per tant, perdona, sí. Andreu, tenim 6 espais, no? Perquè la gent ho entengui clarament. Efectivament. Museu Bíblic, Església de Sant Agustí i les 4 esglésies que acabem d'esmentar. I les 4 esglésies que acabem d'esmentar. I amb tot això, amb quina idea projectem? De fer com una mena de recorregut? Justament. És a dir, no és un invent que no estigués fet, perquè la pròpia agrupació ja ho duia a terme. El que passa és que saps que sempre hi ha hagut com aquest debat de crear el macromuseu de la Setmana Santa, sí. No? Que aquesta és una idea que ja es va abandonar, suposo, en el seu temps, però que sí que va tenir un impuls molt important, no? Que no l'acabes d'entendre, perquè dius, tenim un museu viu dintre de la pròpia ciutat que ens fa entendre tot un recorregut topogràfic, no? Com ho imaginem, això? Ho imaginem d'una forma, de moment, sostenible, efectiva i crec que atractiva. Jo crec que anem cap a dos formats diferents. Un primer format. Doncs mira, el visitant que baixa un dissabte o baixa un diumenge que vol conèixer la Setmana Santa, però a més ho vol complementar amb algun altre fet patrimonial de la ciutat. Entenem que a les 10 del matí, amb un guia, està al Museu Bíblic. Pot visitar l'espai Terracròpolis, que l'ubica dintre de la ciutat, del seu patrimoni, puja a la sala d'interpretació de la Setmana Santa i aleshores té totes les coordenades per comprendre els factors antropològics i bíblics. Perfecte. Ara marxa cap a Sant Agustí, on tindrà la presència real, aquells passos que ha vist en miniatura, els tindrà en gran. I en aquest ordre descendent, possiblement visitarà l'amfiteatre, el circ o qualsevol altre monument. No, mira, hi ha l'interès de fer un format llarg. Aquella persona entusiasmada, apassionada, hem de crear moments concrets, per exemple, abans de Setmana Santa o dies concrets assenyalats a l'any, que es pugui fer el rosari d'aquesta visita complementada, que és molt interessant perquè partint de la part alta acaba a mar. És a dir, visitant totes aquestes esglésies i visitant aquest relat, és un viatge topogràfic per tota la ciutat que la dinamitza, que el visitant, a través del relat de l'eix axial de la Setmana Santa, pot anar descobrint la topografia de la ciutat. Clar, això és complicat, perquè les esglésies s'han d'obrir. Ara li anem a preguntar, precisament, clar. Aquí no som milionaris per dir, mira, no, durant tots els dies de l'any tindrem allà una... Això és impossible. Aleshores, cal ser realistes i obrir tots aquests espais en dies determinats. Exacte. Mira, els primers dissabtes i diumenges, ara és una qüestió que estem ara treballant amb encara les associacions no de guies, però imaginem-nos, cada primer dissabte de mes farem una visita conduïda, guiada a través de guies turístics que ens acompanyaran pel binomi Museu Bíblic Església de Sant Agustí. Però la setmana anterior a la Setmana Santa i la Setmana Santa, cada dia, sí?, se podran fer rutes a través de totes aquestes esglésies en les que l'agrupació, a través d'un cos de voluntariat, pot obrir-nos aquestes esglésies. O sigui, jo penso que és cometre una acció que és realista. No esperem els milions i milions i milions, sinó comencem i ja el temps anirà una mica posant tot el seu lloc. És a dir, veurem si s'amplien les necessitats, però ser realistes i donar petits passos que ens condueixin doncs, cap a
una cosa que sigui efectiva, perquè és una Setmana Santa la més important de Catalunya, declarada festa nacional per la Generalitat d'Interès Turístic, és a dir, no estem de les importants de tot Espanya, és a dir, no estem parlant d'una cosa menor. Mm-hmm. I les obres, o el condicionament, millor dit, de l'església de Sant Agustí, el tindrem, som a finals de gener, el tindrem a punt per aquesta Setmana Santa? Intentarem que sí, és a dir, s'estan fent molts esforços des de l'agrupació, que en definitiva són els propietaris, els gestors, els museus diocesans, els acompanyem en el relat, és a dir, perquè som els especialistes en la cultura religiosa. Però jo crec que estan fent importants esforços, també és veritat que es van fent poques intervencions, no són massa necessàries una macrointervenció, però jo crec que estarà. Clar, hi ha el repte també, i és un repte molt bonic, serà poder ubicar amb el temps un ascensor, no?, que permeti no només anar a aquest primer pis, sinó mirar encara més enllà, que és un dels fets dels que jo et volia comentar. Qui puja dalt de tot de Sant Agustí, les golfes són espectaculars. Imaginem-nos tota la nau de l'església de Sant Agustí, però sense columnes, sense pilastres. L'espai és brutal. És a dir, és d'alguna forma cap allà on hauríem d'anar, perquè tot el que està ubicat en la part inferior, inclús enriquit inferior, vinc a referir-me en el primer pas, clar, els passos no els pujaràs a la teulada, però implicaria ubicar-lo en la part superior, obtenint unes vistes de la ciutat espectaculars, un espai magnífic, magnífic. Bueno, ja ho anirem fent, possiblement si aquest projecte fa 15 o 20 anys l'haguéssim començat, hores d'ara estaria, hem de donar passes. No? A poc a poc. A poc a poc. Però de moment l'objectiu seria, Andreu, poder tenir a punt a principis d'abril, que és quan enguany tenim la Setmana Santa, l'espai del Museu Bíblic ja el tenim a punt. Tenir a punt també l'església de Sant Agustí i també obrir la resta d'esglésies en dies puntuals, com hem comentat. Aquest seria un primer pas, per fer una primera prova, per poder fer aquest itinerari pels 6 punts que comentàvem. Efectivament. I vaja, jo crec que estic amb garanties, encara m'ho veurem menjar les paraules, però amb garanties de que aquesta Setmana Santa ja el podem articular. Estem fent molts esforços i penso que això estarà bé, no? Sí, jo crec que sí, que això ja ho tindrem en marxa, és a dir, anem avançats, eh? I més enllà d'aquest projecte tan interessant, com a expert en Setmana Santa, l'Andreu Muñoz, avui aprofito per preguntar-li què detecta en les confraries, en els confrares, després d'aquesta etapa de pandèmia que ens està afectant a tots d'una manera evident, i en les confraries, perquè, clar, es començarà a assajar, no, de moment, tot el tema Covid, i més enllà de si s'assaja, si hi ha assajos o no, i si podem fer una Setmana Santa, entre cometes, normal aquest 2022, com veu a les congregacions, confraries i associacions de la Setmana Santa Tarragonina? Clar, jo ho veig un punt externament, no? Però molt interessant, segurament, no? Sí, des de la barrera. Sí, segurament, perquè des de la barrera també es veuen amb molta objectivitat les coses. Jo veig que hi han tres punts. Les entitats porten la Setmana Santa en l'ADN. És un ADN, és a dir, com el món dels castellers, com tants altres mons, un ADN. Per tant, és gent preocupada, entusiasmada, il·lusionada, de vegades per la il·lusió un punt caòtic, si tu vols, però en realitat, caòtics en el sentit de que tothom voldria, el millor és el que ens passa, no?, en les famílies i a tot arreu. Hi ha una il·lusió molt gran. Hi ha un mono, allò de processionar. D'acord? Per tant, veus molta il·lusió, però és veritat que detectes també molta incertesa fonamentada en la responsabilitat. Clar, si ben bé no sabem demà què està passant en el nostre país, com podem preveure, no? Jo crec que ells van creant tots els mecanismes, un plan A, un pla B, un pla C, per intentar respondre amb encert. Crec que ho estan fent bé, perquè ho fan amb prudència, amb molta col·legialitat, ells es van reunint, i jo detecto això. Veuen que l'objectiu d'obrir el Museu de la Setmana Santa, com a mínim aquests dos elements bipolars, per ells és molt important, no? Perquè tenen també la necessitat de tenir una visibilitat. No podem estar sempre queixant-nos, el Museu de la Setmana Santa... Bueno, ells veuen amb esperança
tot això. Però jo crec que també la incertesa, com ens passa a totes les institucions, està molt present, sobretot a partir de l'arribada de l'Omicron, que realment ens ha posat, doncs, bueno, vull dir, ens ha canviat el pas. Mai millor dit. Mai millor dit. Per tant, doncs, anem, no?, a afrontar, jo crec que dia a dia i amb responsabilitat tot plegat. Jo veig això, esperança, molta il·lusió, moltes ganes i sentit de la responsabilitat acompanyada d'aquesta incertesa. S'atreviria a dir si veurem enguany la processó de Divendres Sant? No m'atreviria a dir-ho. No, no. És difícil, clar. És molt difícil. El fil del que estem comentant és molt difícil. Perdona, d'una manera o d'una altra, la veurem. Segur que hi haurà la fórmula creativa. Tal com nosaltres la coneixem, jo no m'atreviria a dir-ho. Ens quedem aquí de moment, però important que s'està treballant a l'Església de Sant Agustí com a segona fase d'aquest projecte de Museu de la Setmana Santa, un museu atomitzat, agafant l'expressió d'Andreu Muñoz, repartit per 6 punts de la ciutat, i avui hem volgut parlar especialment d'aquesta qüestió, que també és una manera d'impulsar a totes les confraries i congregacions que hi ha a la nostra ciutat. Andreu Muñoz, director del Museu Bíblic, director del Museu Diocesà, un altre dia li preguntaré per qüestions del Museu Diocesà, avui hem parlat més aviat del Museu Bíblic i de la Setmana Santa. Moltes gràcies per compartir aquests minuts amb nosaltres. Un plaer, Ricard, com sempre. Gràcies. Andreu Muñoz, avui el convidat al Bon Dia Tarragona de Ràdio Ciutat de Tarragona.